Cornellà. Bueno, com sabeu, aquest any ens toca als castellers de Cornellà fer el pregó de Festa Major. Però bueno, com que nosaltres, els castellers, sempre anem tots a una, endavant, castellers. Pensat que em passaria la vida, però bueno, aquí estic. Llavors començarem. Els castellers de Cornellà hem tingut la sort aquest any, la sort i l'honor de poder fer el pregó de Festa Major del poble. Aquest és un any molt important per nosaltres, tots fem el nostre 25è aniversari. 25 anys portant els castells arreu de la ciutat, arreu de Catalunya i arreu del món. No gaire lluny, eh? Són 25 anys amb orgull. Com diu la cançó nostra de Llença't Avui, tenim orgull de colla i tenim orgull de poble, també. Ens agrada tenir de lila la ciutat i agraïm molt a la gent que ens ajuda a posar-nos liles, com ho diem nosaltres. Els castellers de Cornellà som una entitat que en la nostra activitat van inclosos valors sense els quals no podem funcionar. Entre ells, destaquen els conceptes de cooperació i solidaritat per la consecució de gestes col·lectives que són fruit de les aportacions de cada casteller, sempre amb un objectiu comú. Som una entitat amb més de 200 membres de diverses orientacions professionals, polítiques, religioses i també de diferents rangs socials i econòmics. Deia un amic meu que fer-se casteller deu ser l'única activitat en què un obrer pot trepitjar un empresari i no queixar-se. Erika, formen part de la colla nens i nenes, gent jove, adults i gent gran. Els castellers formem una gran família. És una manera simbòlica d'expressar que som un grup unit amb gent de totes les edats. També hi ha, literalment, famílies que s'han creat en el si de la colla durant aquests 25 anys. Per ser el cap de colla actual, em toca a mi estar aquí dalt del balcó. Per nosaltres, els castellers, ja sabeu que anem no caminant mai sols i per això m'he portat a la colla en un dia tan especial per fer el que més ens agrada. Una demostració castellera en forma de pilar de quatre que aproparem al balcó. Hem portat al balcó el Salvador Montell, que és el casteller que està actualment a la colla de més edat i recollirà a l'Abril, que és l'enxaneta i que és la seva neta. Endavant, colla!
Nosaltres, els castellers, no només de Cornellà, sinó del món casteller, en general, tenim quatre paraules que ens defineixen i que diuen molt de la nostra activitat. Amb aquestes paraules, que segur que les heu sentit moltes vegades, força, equilibri, valor i seny, els meus companys ens explicaran el que representen per nosaltres aquestes paraules, que emparen la nostra activitat i les convertirem en desitjos per la ciutat, que entre tots en puguem fer un bon lloc per viure i conviure. La força. La força la trobem els castellers quan fem pinya. Una força conjunta, però mesurada. I a Cornellà tenim la força de la gent, pels objectius comuns. La força d'una ciutat obrera, de persones compromeses. La força de la lluita per una sanitat i una escola pública de qualitat. Del conjunt per sobre de l'individu. En definitiva, la força i la unió de tots. Els castellers necessitem l'equilibri per mantenir-nos ferms. Per a la ciutat voldríem i demanem als que ho puguin afavorir que no hi hagi desequilibris entre els cornellens, entesos, aquests com a desigualtats, que no es fomentin desavinències, que no es permeti cap discriminació entre la gent que conviu al nostre poble. Jo llegiré la paraula valor. Represento a un company dels que hauria d'estar aquí, però la seva dona està parint, o a punt de parir. Llavors, jo no hi era a la primera actuació del 91, però llegiré el valor. El valor en els castellers tenim clar qui ens el posa. La nostra canalla, els més petits, que els toca pujar al capdamunt dels castells. Demanaríem a la gent de Cornellà, als pares i les mares sobretot, que facin dels nens una gent valenta que pugi amb coratge i que en el futur puguin seguir fent de Cornellà la ciutat que volem. I finalment ens cal seny. Seny per no estirar més el braç que la màniga, assajar bé els nostres castells i portar-los a plaça amb el mínim risc de fer llenya. A la colla, els primers que han de posar seny són els que manen, començant pel cap de colla. A la ciutat, també demanem seny als que manen el lloc, als que manen, començant pel nostre ajuntament, perquè puguem viure en una ciutat justa, lliure, culta i en la qual tots i totes gaudim de la festa amb alegria i respecte als nostres conciutadans. Ara, igual que fem a les places quan fem castells i s'acaba la ronda de castells, farem els pilars de comiat. Castellers de Cornellà, visca Catalunya!